El president de la constructora OHL ha denunciat irregularitats greus en l'adjudicació del concurs per la construcció de l'Hospital de Son Espases. Juan Miguel Villarmir assegura que la seva empresa era la millor valorada tècnicament i ha acusat l'Ipsalud i l'exconsellera Aina Castillo de suspendre intencionadament el procés. Un proceso de adjudicación en el que creo que hubo graves irregularidades y de las que la empresa que presido fue la gran perjudicada. Però l'empresari ha desmentit haver pagat comissions al govern de Jaume Matas per beneficiar-se de l'adjudicació. També ha dit que Castillo va mentir davant el fiscal quan assegura que Matas li havia ordenat que afavorís OHL perquè ella va fer tot el contrari i aturar el procés. Villarmir ha dit que no coneixia Matas, que no era amic seu i que va mantenir discrepàncies amb ell, especialment pel Pla Hidrològic Nacional quan era ministre. També ha negat haver fet donacions a partits polítics a pesar d'aparèixer els papers de Bárcenas. Que en los llamados papeles de Bárcenas hay muchas cosas que no responden a la realidad. Estas en concreto no responden a la realidad. No hemos hecho nunca donaciones a partidos políticos. Sí hemos hecho donaciones a fundaciones y a instituciones de beneficencia. A l'empresari Jaume Mascaró, de Melchor Mascaró, una de les empreses de la UTE, a qui s'adjudica l'hospital finalment, no li consta que hi hagués cap pressió durant el procés. No costa ninguna. Sorprende un poco un poco lo que pasó, que en principio parecía que iba para otro y que al final pues hubiera el cambio. Mascaró també ha negat haver participat en la gestió i l'administració, tasques que es repartiren entre Dragados i Foment. També ha reconegut que la filtració a premsa de que el guanyador del concurs era inicialment OHL els podria haver beneficiat.